La igualtat laboral entre homes i dones encara costa molt d'aconseguir i ahir, Dia Internacional de la Dona Treballadora, aquest va ser una de les denúncies principals que va haver-hi a la manifestació. Prop de 300 persones es van manifestar a favor de la igualtat laboral. El capitalisme i el patriarcat ens fan precàries, o la igualtat entre homes i dones és un dret, varen ser algun dels lemes que ahir es varen sentir pels carrers de Palma, des de Cort fins a la plaça d'Espanya, amb motiu del Dia Internacional de la Dona. Des de la Plataforma per la Igualtat entre Homes i Dones, s'assegurà que la crisi econòmica deixa més petjada a les dones i que la igualtat laboral és lluny de ser una realitat. El que passa és que tenim lleis per la igualtat, tenim un Consell de Dones, però això no vol dir que el marc legal sí que existeix, però no vol dir que la igualtat estigui aconseguida. Falta molta feina que fer encara perquè seguim sent les persones discriminades a la feina, guanyen menys tot més que els homes i la igualtat està molt en fora de ser real. La manifestació va comptar amb el suport de prop de 300 persones, entre les quals hi havia diferents associacions i forces polítiques. Ahir varen fer un crit unitari per reivindicar la igualtat laboral dels homes i les dones.